Es posa en marxa un sistema d'alarma contra el robatori de coure en la xarxa d'aigua. Este matí s'ha instal·lat la primera d'elles a l'estació de bombeig del Ciri Saler, un sistema que permet alertar de forma instantània de la zona exacta on es produeix este robatori. Els últims anys s'ha incrementat el robatori de coure a la comunitat. És per això que l'Ajuntament de València ha posat en marxa un sistema en la xarxa d'aigua per evitar-ho, mitjançant unes instal·lacions d'alarma i protecció en les infraestructures municipals. Una iniciativa per la qual altres consistoris poden estar també interessats. La intención sobre todo es probar herramientas tecnológicas que permitan evitar el robo de cable, que tiene unos altos impactos en cuanto a costes de infraestructuras y costes asociados al ciudadano y econòmics. La primera d'aquestes instal·lacions s'ha posat en funcionament amb caràcter pilot en l'estació de bombeig de Ciri Saler, una iniciativa que alerta de forma immediata la zona concreta on s'està efectuant este robatori. Y lo que tratamos con ello es de que cuando las bombas están bien con o sin energía, cualquier corte en las líneas de alimentación de las mismas sea visto en tiempo real. Y sea visto en tiempo real por la policía local, que pueda actuar y decidir cuáles son los operativos que deba de realizar. Un robatori degut a l'elevat cost que té el cobre en el mercat internacional i, segons assenyalen des de la policia local, la seva reposició és més cara que el cost del material sostret. Durant 8 de maig